Quatre alumnes de l'Institut Sandrassos de Figueres han guanyat el concurs de creació de pàgines web WAPS amb saludsegura.cat. Aquesta web es basa en uns cartells que van voltant pels hospitals de Catalunya i són consells de salut i seguretat, però més referits a la gent gran. Es basava en plasmar-los en una pàgina web i això és el que hem estat fent. L'apartat d'inici de notícies el vaig fer jo, el de seguretat, que era el més llarg, el van fer l'Iker i l'Edu, i el de salut i contacte el va fer l'Eric. I després també pel tema del vídeo i tot, doncs, van decidir entre tots i amb el professor el text que ficaríem, vam adequar una mica les nostres paraules i el que vam fer va ser gravar-lo individual i el va muntar tot l'Eric. Vam començar primer fent la web sense que se sapigués tot això del Covid, però bueno, quan va arribar això ja la teníem pràcticament fet, així que en un principi no va suposar problema. Ha sigut més ara cap al final, amb els premis i això, que hem estat més com tots apartats. Al concurs hi van presentar més de 3.300 pàgines web. La sorpresa va ser important. En el meu cas, per exemple, estava jo a la meva habitació, tan tranquil, escoltant la ràdio, i de cop i volta, sense el nom del teu grup, sense la teva web, sense el teu nom, després parla el professor, a més, i dius, ostres, això és veritat. Des del cicle de grau mitjà d'informàtica dels Sandrassos i amb la col·laboració de l'AMPA organitzen un concurs de pàgines web des del curs passat. El curs passat es va crear la web de l'Associació de Malalts de l'Alzheimer, d'aquí de Figueres, i aquest any doncs, s'han creat tres webs pel concurs. Una web és la web d'eldufi.cat, que s'ha creat per l'associació del Dufi d'aquí de l'Alt Empordà. L'altra és aiguadefigueres.cat, que s'ha creat juntament amb l'Ajuntament de Figueres i Fisersa. I després tenim una altra web, han creat els alumnes una altra web, que és la web saludsegura.cat. El denominador comú d'aquestes pàgines web és que serveixin d'ajuda a associacions, organitzacions o entitats sense ànim de lucre.